La Casa de la Cultura de Quart de Poblet acull des d'ahir dimecres i fins avui dijous, 26 d'octubre, la primera edició de les jornades sobre absentisme escolar. I ho fa baix el títol Cada dia compta, canvi de paradigma del fenomen de l'absentisme escolar. La regidora d'Educació de l'Ajuntament de Quart de Poblet, organitzador d'esta primera edició, Consue Campos, ha sigut l'encarregada d'obrir l'acte. Esta iniciativa, aquestes primeres jornades d'absentisme escolar, venen a col·lació de tot el treball que s'ha realitzat des de fa 21 anys en el municipi. A Quart de Poblet estem molt sensibilitzats al tema de l'absentisme. Tenim una comissió d'absentisme municipal treballat interdisciplinarment des de fa molts anys i un dels objectius del nostre primer plan, que es va aprovar l'any passat, era, a banda de visibilitzar este nou paradigma de l'absentisme escolar, donar també ferramentes, donar formació als professionals que estan implicats. La primera edició de les jornades sobre absentisme escolar reuneix un centenar de professionals. En la seva primera sessió, la d'ahir dimecres, ha comptat amb una tertúlia educativa sobre benestar emocional per a la prevenció de l'absentisme escolar. Una tertúlia moderada per l'equip USMIA, en la qual ha participat una experta y un expert en la materia. Soy psicólogo y entonces llevo un proyecto en redes a través de viñetas que se llama Oxímoros y es una forma que tengo de comunicar con los chavales de forma que ellos pues puedan sentirse identificados y puedan identificar ellos mismos cuestiones que le van pasando. Entonces la jornada de hoy es abordar toda esta problemática que están teniendo los chavales y cómo poder mejorar el bienestar psicológico de ellos. Des de l'associació La Niña Amarilla ja portem 3 anys treballant als instituts i centres educatius i veiem que n'hi ha molt de malestar emocional i n'hi ha que atendre'l. A més, pensem que l'alumnat està en un moment difícil i n'hi ha una manca de recursos molt gran per part de les administracions, o sigui que estem fent un treball que pensem que és necessari i demanem més recursos per a evitar situacions que porten a un mal major. La jornada d'este dimecres també ha tractat l'absentisme escolar des de l'àmbit local, una radiografia de la situació a la Comunitat Valenciana que ha posat de manifest en una taula redona que l'absentisme escolar és un problema de primer ordre al sistema educatiu valencià. El último trabajo que estamos haciendo, que está pendiente de publicación, son con los datos, la base de datos que tiene la plataforma Ítaca de la Consellería. Cada 100 alumnos, 4,5, o sea, 4 y pico, no asisten a clase entre 20 más, o sea, faltan más del 25%. Un dato interesante es que hay más alumnos de asentismo grave, o sea, que faltan más del 25% que entre el 15 y 25. Estas ausencias, estas conductas asentistas se dan en todas las etapas de formación obligatoria, que es la primaria, la secundaria obligatoria y la formación profesional básica. Conforme son etapas con alumnado de mayor edad, pues el absentismo es más alto, es más grave y sobre todo es muy grave en la formación profesional básica. Aquí no tenemos un grave problema de absentismo porque hacemos todas estas cosas, pero efectivamente hay situaciones de absentismo. Hay niños y niñas que o se quedan en su casa porque no quieren ir a clase, porque les ha pasado cosas o porque tras la pandemia, por ejemplo, socializar para algunas personas es algo muy difícil y luego porque hay situaciones familiares y sociales de mucha deprivación y de muy poco apoyo que muchas veces hace que la parte educativa tenga poca importancia para la familia. Entonces, sí, tenemos algunas situaciones de absentismo, pero creo que el trabajo que estamos haciendo está reforzando que no sean datos extremadamente difíciles de manejar. Les activitats d'esta primera edició de les jornades sobre absentisme escolar, organitzades per l'Ajuntament de Quart de Poblet, que ha comptat, a més, amb una representació teatral a càrrec de la companyia Lunàtica Producciones, continuaran a les 5 d'esta vesprada amb una taula d'experiències i es tancaran ja a les 7:30 amb l'acte de clausura.